Benvinguts i benvingudes, em dic Jana Soteres i això és Política per principiants. Doncs abans d'entrar en matèria us explicaré una mica el perquè d'aquest canal. Una de les meves passions és la política i per això m'he decidit a crear-lo. I de què parlarem? Doncs parlarem de política, però no de les notícies ni de la història, sinó de conceptes que envolten la institució. I més endavant us aniré explicant la meva experiència. Jo actualment estic de regidora en un dels ajuntaments de Catalunya, estic de regidora de l'oposició i us puc assegurar que això és una gran aventura i un gran aprenentatge de vida. Per això tinc ganes de compartir-ho i això, m'acompanyeu? Doncs comencem pel principi i per on començarem? Doncs per explicar què és la política. És allò tan avorrit que ens expliquen a les notícies i que veiem tan lluny. Doncs sí, la política és això, però és molt més. La política és un procés de presa de decisions en grups humans. Efectivament està a tot arreu i cada dia prenem decisions, per això tots acabem fent política d'una manera o altra. Però anem més enllà. Al llarg de la història ha tingut diverses definicions. A l'antiga Grècia es definia com una tècnica d'organització i d'identificació del ciutadà grec amb les institucions, més o menys com hauria de ser ara, més o menys. I a l'edat moderna el terme es relaciona amb el poder i es defineix com una reglamentació de la societat. Més o menys acaba sent el que tenim actualment. En aquell moment va ser quan es va començar el que ara tindríem de política. Hi ha una sèrie de conceptes que es van iniciar en aquell moment que encara avui prevalen, com és el poder, la ideologia, el govern, i una mica seria, per començar, això. Sortim de la història, anem a un segon concepte, que serien els partits. Actualment, en diversos països, com és el cas d'Espanya, hi trobem els partits polítics. Són les organitzacions polítiques que s'adscriuen a una ideologia determinada i representen a un grup en particular, amb l'objectiu de participar d'algun tipus d'eleccions. A les eleccions acabem decidint qui és que ens governa. Sociològicament es separen per dretes, esquerres o de centre, però dintre d'aquí hi ha molts més tipus que en els pròxims vídeos, ja hi entrarem. Però bàsicament la ideologia és un joc ètic d'ideals, principis laborals i econòmics. Entre partits s'acaben separant principalment per les seves formes d'aplicar les polítiques. Per què quan hi ha una col·lisió com el que tindríem, per exemple, ara a Espanya, sembla que es barallin, i per això, per aquesta raó, perquè les formes de fer acaben sent diferents. Pots tenir la idea d'una mateixa cosa econòmica, d'un mateix tema econòmic, però tu tens una manera de fer-la i l'altra la té d'una altra manera. D'aquí es van diversificant el que són les dretes, les esquerres i els de centre. Ja tenim el que és la política i els partits polítics. I què ens falta? Només ens falta definir què és ser un polític. És una persona que es dedica a realitzar les activitats polítiques, és a dir, que representa la gestió del poder en les institucions, entre moltes d'altres funcions que fa. Així, per començar i per trencar una mica el gel en aquest primer vídeo, us confessaré que jo no em considero que sóc una política, sinó que dedico el meu temps a fer política. Però jo treballo en una altra professió. En la meva opinió, la política no és una feina, sinó l'has de fer per passió, perquè sents que pots aportar alguna cosa en aquesta societat. I diré més, els joves tenim molt a dir i molt a fer. Per aquesta raó jo vaig decidir que m'embarcava en aquesta aventura així ràpid i una mica per això estic ara posada de regidora de l'oposició, perquè considero que tenim molt a dir i que nosaltres també podem dir com a joves, no? I la gent més gran també pot aportar,
cadascú amb les seves experiències i amb els seus coneixements poden fer un granet de sorra per millorar una mica més aquesta societat. I bé, ja us explicaré més endavant com va anar això de presentar-me en unes eleccions i com és aquesta experiència. Com us he dit, jo em centraré sobretot en els temes locals, que és on estic, però també pot ser que, si ho trobo oportú, acabi parlant de tipologies de partits. A Amèrica, per exemple, que són els que més confonen a vegades, i temes d'aquests que a vegades no sabem per on ens surten. I us animo a seguir-me. Si us ha agradat aquest vídeo, poseu m'agrada aquí sota, que teniu el dit aquest del m'agrada. Subscriviu-vos perquè així podré seguir fent aquests vídeos i vosaltres estareu atents a tot el que vagi publicant per aquí. Més o menys en freqüència intentaré fer un vídeo per setmana. I res, si encara no em seguiu a Instagram, aquí sota trobareu la compte d'Instagram, Política per Principiants, i espero que us hagi agradat molt. Dit amunt, subscriu-te i ens veiem en el pròxim vídeo.